Hola, aquí tenim una competició d'un mapa aragonès. El funcionament és molt fàcil. Estiguis atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar en Blooket. I si esteu en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! Serra d'Albarrasí, Albarrasí. Comunitat de Terol, Terol. Gúdar, Jabalambre, Mora de Rubiols. Jiloca, Calamocha. Conques Mineres, Utrillas. Andorra, Serra d'Arcs, Andorra. Maestrat, Cantabella. Baix Martín, Íjar. Baix Aragó, Alcanyís. Baix Aragó, Casp, Casp. Matarranya, Vallderoures. Camp de Daroca, Daroca. Comunitat de Calatayud, Calatayud. Aranda, Illueca. Tarassona i el Moncayo, Tarassona. Camp de Borja, Borja. Ribera d'Alta de l'Ebre, Alagó. Valdejalón, la Almunia de Doña Godina. Camp de Carinyena, Carinyena. Camp de Belchite, Belchite. Cincviles, Eixea. Saragossa, Saragossa. Ribera Baixa de l'Ebre, Quinto. Jacetania, Jaca. Alt Gállego, Sabiñánigo. Folla d'Osca, Osca. Monegres, Sariñena. Sobrarb, Voltanya. Somontano de Barbastre, Barbastre. Cinca Mitjà, Monzó. Baix Cinca, Fraga. Llitera, Tamarit de Llitera i Binèfar. Ribagorça, Graus. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!